que no és possible d'una forma controlada o d'una forma que em pugui dir ja la tenim i ara ja no hi hem de lluitar més, sinó que és una realitat que precisament fa referència al dinamisme intrínsec del ser persona, que s'ha de conquerir, un terreny a conquerir constantment, o un do a rebre i acollir, perquè les metàfores les podem usar de diferents àmbits semàntics, un do a acollir cada dia d'una manera nova. L'acte d'amor que ens constitueix com a persones i que és aquest punt d'arribada, no és un punt d'arribada cronològic només, des de l'antropologia cristiana la creença és que a més hi ha un punt d'arribada cronològic, però això avui no és rellevant per aquesta discussió. L'important és saber que hi ha un dinamisme que té un inici i té un final i que aquest final el concebem com un acte d'esdevenir, com un acte de fer-nos a nosaltres mateixos i que aquest acte de fer-nos sempre l'hem de fer nou. És un acte d'amor i com a tal ha de ser, no es pot repetir, és únic en cada moment. Això és una mica un context que el que ens assenyalaria és que entre aquest punt de partença i aquest punt d'arribada hi ha una cesura, necessàriament una cesura. Com situaria jo en aquest esquema? Per tant, aquest punt escatològic i utòpic no té gènere. No té gènere perquè hi ha hagut aquesta cesura i perquè només el vivim, el palpem i l'experimentem quan ens considerem o ens experimentem a nosaltres mateixes i els altres com a peces úniques. Peces úniques que vol dir inclassificables amb cap categoria, no només la de gènere, qualsevol altra categoria que pugui ser per nosaltres molt important, com la nacionalitat o com l'heretatge cultural o com qualsevol que vulgueu pensar, la religió, evidentment, i l'experiència de transcendent, qualsevol categoria és fonamental, no és per dir la ignorem, la superem i ja no cal que en parlem més, la integrarem en el model que intentaré aquesta mitja hora no presentar, però no queda com a determinant, sinó que queda travessada, i això en llenguatge lacanià es diu travessar la fantasia primordial. Travessar la fantasia primordial és travessar la fantasia identitària, la fantasia que jo tinc una identitat que es pot d'alguna manera tancar, que es pot d'alguna manera definir, sinó que aquesta identitat, si és humana, o aquesta experiència, si és humana, serà sempre dinàmica. Ara ho explicaré en paraules de Lacan. Com podria col·locar aquest esquema? Sempre que es fan esquemes són reductius, no? I per tant una generalització, però jo crec que a mi m'ajuda a entendre el panorama dels debats feministes dels darrers anys, pensar en el feminisme de la diferència com aquell que identifica correctament el feminisme de la diferència, com aquell que identifica correctament això que aquí a la pissarra he posat com a punt de partença, com aquell que defensa i segueix defensant i defensarà fins al final aquesta resistència dels cossos que ens deia la Maria Milagros primer, o aquesta realitat transcultural del dimorfisme sexual. Aquí no tot és cultura i per tant el projecte de fer una societat on això en puguem prescindir i que ja no sigui més, llavors direm menys mal, ja hem arribat on havíem d'arribar, ja no cal més feminisme i ja podem deixar de parlar-ne perquè ja no tindrem aquest problema. El feminisme de la diferència ens diu per què ho conceptueu com a problema i, a més, aquest projecte no serà mai. Per què? Perquè no arribarà mai un dia en què els nens i les nenes neixin sense ser nens i nenes. Per tant, el feminisme de la igualtat, de la diferència, considero que aquest punt de partença l'identifica correctament, però en el sentit que en fa també punt d'arribada, és a dir, que aquesta realitat de gènere no és només un punt de partença, sinó que és una realitat que ens acompanya al llarg de tota la vida i que d'alguna manera té un contingut que és afirmable sense aquesta idea de dicotomia o de dinamisme, de travessar-lo, de fer una cesura, doncs en la mesura, i cada un dels feminismes de la diferència s'ha d'explicar per ell mateix i dir com es defineix, però en la mesura que aquesta continuïtat o que es prediqui aquesta continuïtat i que no es parli d'un punt d'arribada que no té gènere, jo crec que aquesta és la limitació, i així us ho presento. Mentre que en el feminisme de la igualtat considero que la limitació és no acceptar aquest punt de partença biopsicosocial de gènere, i en canvi l'encert seria mantenir l'horitzó utòpic, utòpic en el sentit que he dit abans, perquè és possible anar més enllà d'aquestes categories de gènere, sigui com sigui, que les definim al llarg de la història. S'ha entès aquesta presentació? Sí, sí. Això és una proposta que us faré i que precisament em va bé de fer-la, doncs fer servir aquesta noció de subjecte lacanià. I la noció de subjecte lacanià, aquest Jacques Lacan, un filòsof psicoanalista que va morir l'any 1981,
De fet, tenia un germà, perquè jo li dic subjecte lacanià i faig servir aquestes categories, però per mi és molt interessant veure com s'articula aquest subjecte lacanià amb el subjecte de les tradicions místiques femenines, però no només femenines, de tota l'edat mitjana i de l'inici doncs, del que és la teologia cristiana. Una tradició mística que el que ens explica és l'experiència de dones i també barons que s'han enfrontat amb el seu ser persona i amb la seva identitat o la seva experiència de ser i d'existir i de sentir, s'hi han enfrontat d'una forma eminentment de peça única, eminentment nova i eminentment doncs, que ens pot aportar, crec que avui en dia, un xoc o pot resultar un interpel·ladora per als nostres propis projectes de vida i per les nostres pròpies experiències. Ha sigut molt interessant per mi en aquest seminari de teologia queer, doncs això ho fem, ho discutim i ho estudiem, veure per què es dona amb tanta freqüència que els místics, per exemple barons, fan servir aquest llenguatge femení per aplicar-se'ls a ells mateixos. Això s'ha llegit fins ara únicament perquè, clar, si Déu és un baró i aquí hi ha una experiència d'estimació i d'amor personal, doncs el baró místic s'identifica amb un pol femení. I amb això doncs, s'ha acabat la interpretació. Doncs avui en dia hi ha unes possibilitats d'interpretar-ho que jo crec que ens ajuden a obrir aquests models que potser són una mica doncs, més tancats de segons quines maneres d'entendre el gènere. El referent d'aquest punt de partença, que també en podem dir la subjectivació infantil, seria la mare. I la mare, no, entesa, tant simbòlicament es pot obrir tant com vulgueu, però també es pot concretar, que és el cas, amb una dona concreta, que és un referent concret, respecte al qual es produeix, segons les teories psicoanalítiques, aquest sentit de ser, d'identitat, aquest ser jo. En relació, ara ho ampliaré una mica més això. I per tant, aquest repte seria precisament passar a viure la meva identitat i el meu sentit i el meu ser persona i ser subjecte sense prendre de referent la mare. En l'antropologia teològica prendrem de referent Déu, i Déu no té sexe ni gènere. Respecte a la mare tenim sexe i gènere i una diferenciació distinta pel nen que per la nena. Respecte a Déu, i aquest Déu, el nom que cadascú hi pot posar doncs, un referent el nom que per a aquesta persona li resulti significatiu, però aquest referent últim és possible viure'l i experimentar-lo humanament sense gènere. I en el moment que fem això, les potencialitats humanes, aquesta seria l'anunci o la proposta de l'antropologia doncs, que avui us presento, es maximitzen i s'obren de manera que realment sigui inclassificable el que cadascú fa com a persona i a més sigui inseparable del projecte que ens uneix a tots en una mena d'entitat orgànica que la manera més ràpida que puc expressar serien dues nocions de llibertat, una seria